saber cosas de eso. Sent fer vídeos... Estic sovint trinculis, eh? No, és que no és fàcil. Us aviso que no sé què em passa avui, però estic poc fluida, que diríem de manera subtil. No estic... No acabo de funcionar. O sigui, no estic ràpida, és així, no passa res. No sempre pot estar ràpida i jo avui no l'estic. Que a mi m'encanten, en realitat, els dies que no estic tan ràpida, perquè, clar, veig la vida des d'una altra perspectiva, o sigui, estic tan tranquil·la, perquè el meu cap està una mica més relaxat. Normalment el meu cap està borratxo com una cuba, o sigui, Fernando Alonso conduint a milions de quilòmetres per hora, saps? I llavors, quan de cop i volta hi ha un dia que estic com lenta, en realitat el gaudeixo una mica. Una mica. Després hi ha la part de que de veritat em sento analfabeta, m'ho passo molt malament perquè sento que no estic podent expressar el que sento. No sé si ho ha estat molt... És molt fort el que passa avui, eh? És molt fort. O sigui, no dic ni una frase tal com la voldria dir. Tinc un capdell de llana dintre del cap i no l'estic sabent desfilar. Avui us vinc a parlar dels meus essencials de tardor. Ja sabeu que m'obsessionen aquesta mena de vídeos. Realment m'ho passo molt bé fent-los i crec que a vosaltres també us agrada veure'ls. Vull començar explicant-vos que aquest top és del Shein, més que res perquè m'ho preguntareu moltíssim d'on és, també per treure-m'ho de sobre, perquè em sento culpable quan compro coses del Shein i llavors em fa molta vergonya que em pregunteu d'on són les coses perquè he de dir del Shein. I sentir-me malament perquè m'ha valgut probablement 3 euros i hi ha gent darrere... Bueno, és igual, no hi vull ni pensar. La cosa és... Em vaig comprar aquest top, estic molt contenta, o sigui, crec que llueixo maquíssima quan me'l poso, però sí que té un defecte, que és el motiu pel qual no me'l poso gaire, que és, tu has de posar amb coses a sota, perquè si no, doncs clar, això és supertransparent, o sigui, se'n veurien... Mira, és que se'n veurien... Bueno, és que no només les tetes, les entranyes, tot, se'n veuria tot. Aleshores, t'has de posar sempre una cosa a sota i a més té una altra cosa... Que és que, no sé si sóc l'única que em passa, però jo comparteixo aquest moment, aquest tipus de tela, així com aquest tul baratíssim, a mi em va fatal perquè la mínima que suo una miqueta, no t'estic dient jo que faci una marató i de cop i volta em quedi completament xopa de sol, no. A la mínima que allò que suo és una mica massa, que fas una mica de fúting perquè arribes tard al metro, pam, faig ja una olor demencial. O sigui, una cosa horrorosa. I no sé si és que sóc jo que estic paranoica, si és que sóc jo que senzillament tinc una olor corporal neardental i terrorífica, o què passa? Jo crec que és una cosa de la tela que absorbeix moltíssim la suor. Perdoneu per parlar d'aquests temes. A vegades toca, perquè és que no sé si sóc l'única que em passa, però és l'únic defecte d'aquest top. Un altre dels meus essencials és aquest anell de la Hannah Montana, que no sé si esteu podent apreciar. Me'l van regalar els meus amics quan van anar a Menorca, és d'aquesta botiga, i els altres anells he d'admetre que són tots del... Quan creieu que s'han passat a lo de dur com anells de plàstic gegantins, d'urna moltíssims, he decidit que vull que sigui un tret de la meva personalitat. Però clar, ser fan de Harry Potter també va ser un tret de la meva personalitat que em pensava que duraria per sempre i ja no. Parlant de Harry Potter, m'estic tornant a obsessionar una mica, o sigui, context. No vull ser la persona de 22 anys que està obsessionada amb Harry Potter perquè penso que és un paper lamentable i perquè jo sempre que veig gent a internet de 20 i pico d'anys dient sí, la meva casa de Hogwarts és calla, no és cap, la teva casa de Hogwarts no n'és cap perquè és que has fet l'ESO al teu institut públic del poble, calla, no tens cap escola de Hogwarts. Em fa molta ràbia, però com a nena que he estat... ultra fan de Harry Potter. M'agrada fins i tot pensar que he estat més fan que aquesta gent que als 22 anys després diu d'on és la seva casa. Jo era molt fan. A mi Harry Potter em va canviar la vida perquè em va descobrir de veritat què era la literatura i el que m'agradava llegir, el que m'agradava estar a altres universos, etc. Doncs aquest any que celebren els 20 anys de l'estrena de la primera pel·lícula, t'ho prometo, és que mira, se'm posa la pell de gallina, o sigui, literalment, no sé com ensenyar-vos, tinc la pell disparada ja, només de parlar-ne, perquè sí que se m'estan removent moltes coses, o sigui, jo era una etapa que tenia com oblidades, l'havia volgut deixar una mica enterrada, més que res per no sé aquest tipus de gent que té tatuat les relíquies de la mort perquè em sembla una cosa terrible, barata i hortera, però no puc evitar emocionar-me amb coses de Harry Potter, ara que estan fent com molts especials i moltes coses. Ho sento, nois, també està bé, jo crec, reconciliar-me amb aquesta part de la Juliana petita, saps? Perquè jo també crec que vaig com de cop i volta rebutjar molt tot l'imaginari de Harry Potter perquè havia estat tan obsessionada fins a punts tan extrems que va arribar un dia que vaig dir, vale, suficient, fins aquí m'ha arribat, i ara a poc a poc puc estar-me reconciliant amb això. En tot cas, encara no he dit res que de veritat m'estigui obsessionant de veritat aquesta tardor.
Aleshores, primer de tot m'agradaria explicar-vos que estic passant una crisi lectora perquè no tinc temps. O sigui, no és perquè no tingui motivació, no és perquè no sàpiga què llegir, no. És senzillament que literalment no tinc minuts lliures de la meva vida, estic tota l'estona treballant com una boja, sobretot amb la universitat, perquè faig moltes assignatures, perquè estic obsessionada en acabar la carrera ja, perquè se m'està començant a enquistar el tema i vull treure-me-la de sobre. Per qui no ho sàpiga, jo estic fent Filologia Catalana a la UOC, a la Universitat Oberta de Catalunya, tinc un vídeo on parlo de la meva experiència, de fet en tinc dos, perquè tinc un vídeo de la meva primera experiència universitària, que en realitat són dues experiències universitàries, i després tinc el vídeo centrat més en la meva experiència en la UOC. Us els deixo tots dos linkats. En tot cas, faig molta feina de la uni, m'agrada molt. El que passa és que això fa que no pugui dedicar temps a moltes coses que m'agraden, com per exemple llegir. Aleshores, això es tradueix en que he estat un mes, literalment, per llegir-me un llibre així, que és París era una fiesta, de Hemingway, que m'ha obsessionat, me'l va deixar el meu estimat, persona que hauríem de deixar d'esmentar cada vídeo, em va dir t'obsessionaràs. Perquè estar obsessionat amb París també és una personalitat, i estar obsessionat com amb grans figures del segle XX i en la seva història i tal, també és una personalitat, i no és la meva, o no era la meva fins que vaig llegir-me aquest llibre. Aleshores ara estic obsessionada, bàsicament París era una fiesta, és com explicar o sigui, Hemingway explica la seva pròpia experiència vivint a París i llavors parla com de la seva vida amb altres intel·lectuals, no sé què, etc. I està bastant bé, i realment m'ha agradat bastant. El que passa que, clar, me l'he llegit molt lenta perquè no tenia gaires moments per fer-ho. Aleshores, ara estic teixint una estratègia que em permeti llegir més, que consistirà en adormir-me sense mirar el TikTok, perquè si us explico les hores que passa el TikTok se us caurien les calces al terra, i així llegir una hora abans d'anar a dormir, que és el que jo feia sempre, costum que he perdut per culpa del puto TikTok. I deixarem de parlar d'aquesta xarxa social del dimoni. Aleshores he hagut d'escollir quins llibres vull llegir-me aquesta tardor, i per fer-ho he escollit la tipologia de novel·la que jo crec que és més adient per aquesta època de l'any, per aquest fred que comença, o per aquest fred gèlid d'alguns dies, perquè déu-n'hi-do, hi ha dies que ja està fotent una rasca que sembla que estiguem al gener. I aleshores a mi m'ha semblat que és temporada moltíssim de llegir una mica de novel·la victoriana! A casa som així, a casa ens agrada això. A més, han tornat a posar Mujercitas, bueno, han posat Mujercitas al Netflix, que això sí que és una obsessió. No sé si sabeu la meva història amb Mujercitas, també tinc un vídeo sobre el tema. Bàsicament és la meva pel·li preferida, o sigui, és la meva pel·li preferida perquè explica totes les coses importants. La vaig veure l'altre dia, probablement per desè cop, parlo de la versió del 2020, eh? 2020? 2019. I bàsicament vaig dir, bueno, és que tocarà llegir coses d'època perquè em ve molt de gust com aquesta sensació de manteta i llibre una mica d'època. A més, coincideix que Editorial Viena m'ha enviat literalment 36.000 volums de la seva col·lecció de Club Victòria. Llavors ara he decidit que la tardor és el moment ideal per llegir-me tots aquests llibres i he decidit que me'ls vull llegir tots abans de Nadal. Jo crec que ho aconseguiré. Estic obsessionada ja abans de començar. És que només lo preciós és que són les edicions. És que tu veus això? Una altra cosa absolutament tardonal que s'ha de consumir durant aquests mesos de l'any, sí o sí, és Red, el disc Red de la Taylor Swift, i més ara que l'ha publicat amb la nova versió, diguéssim, no? S'ha de fer per donar suport a la Taylor, i perquè realment la Taylor ho fa per nosaltres, perquè sap què és el que necessitem. Nosaltres necessitem escoltar aquesta música, nosaltres necessitem entrar en l'imaginari de Red una altra vegada. Ens està regalant aquest plaer després de 10 anys, o sigui, només podem agrair-li. Gràcies, Taylor Swift. També volia parlar-vos, i aquí ve un moment molt específic, de la crema de sol que estic fent servir. Bueno, noies, és que també ens hem de cuidar. Posar-nos crema de sol cada dia és molt important. Plogui, nevi, surtis de casa, si no, tot, o sigui, sigui el que sigui. A mi el que em passava és que em posava una crema de sol més 50, que m'havia comprat a la farmàcia, era una crema relativament bona, però era com supergreixosa i em feia sortir granets. No sabeu lo patètica que em sento parlant d'això, però és que a mi m'ha canviat la vida descobrir la crema de sol que estic fent servir ara, que en realitat és com la crema de sol de la marca més coneguda de les cremes de sol. Un putet així val 20 euros. S'haurà de robar. Però és que realment va molt bé, és molt lleugera. Per la gent que li molesta l'olor de crema de sol, no és el meu cas, a mi m'encanta, però la gent que li molesta no fa moltíssima olor de crema de sol, i realment, bueno, pell impecable, pell de bebè. Després, suposo que haureu notat que estic obsessionadíssima amb aquest bolso que em va enviar la Mer Mercè. És molt gros, m'hi cap l'ordinador, m'hi caben els 30 llibres que m'envien a la ràdio cada dia. Estic massa a favor d'aquest bolso. Toca recomanar això. Eh, que sembla que ho hagi fet la Teixint Vides? És fortíssim, o sigui, pot ser més fantàstic aquest moneder? Jo crec que no. O sigui, m'apassiona. Sembla que algú l'hagi fet pensant en mi expressament. Del cul envia, fortíssim. Ja que hem entrat en aquest terreny així com una mica que la Barbie ha vingut aquí en aquest canal de YouTube i ha dit he vingut per quedar-me, ja que estem una mica en aquest territori, m'agradaria també parlar-vos, per compensar també el meu consum excessiu a Shein i a Inditex, de coses que no he tret d'allà i que francament estan molt bé. Per exemple, aquesta jaqueta del meu pare quan era jove,
Ja la portava molt l'hivern passat, però estic obsessionada. És la jaqueta que em posaré avui per anar al Liceu. Avui vaig al Liceu. Em fa molta il·lusió, mite d'Edith Rey i Electra. Jo us explicaré què tal, però realment crec que és la que més il·lusió m'ha fet d'anar a veure. O sigui, crec que serà molt xula. Bueno, és que m'encanta. O sigui, és una jaqueta que la Marta Ferrusola s'hagués comprat. Aleshores, em sento molt còmoda amb ella. Amb això el que us vull dir és que crec que és guai remenar els armaris dels nostres progenitors. Per exemple, el meu pare té moltíssimes jaquetes de quan era jove que ja no fa servir, que va dir, per la Julianeta. I jo ara puc anar amb aquesta jaqueta fantàstica i fabulosa. Una altra jaqueta que em poso molt és aquesta, que ara la tinc a Cardedeu perquè allà fa molt més fred que a Barcelona i la faig servir més, gordíssima, també de segona mà. Me la va regalar una amiga meva que el seu germà li havia donat, que el seu germà l'havia tret d'un intercanvi de roba. Hi ha com diferents espais on tu pots anar, deixar la teva roba, o sigui, deixar una peça i endur-te'n una altra. En general és guai perquè és una iniciativa que pot començar qualsevol persona, o sigui, tu ho pots fer amb les teves amigues, ho pots fer amb la gent de la teva classe, ho pots fer amb un munt de gent, i jo crec que és guai perquè ja va haver-hi algú que un dia va dir, jo aquesta jaqueta no la vull per res. Fortíssima, em sembla fortíssim que algú decidís això perquè és fantàstica, abriga, és maquíssima, i aleshores la tinc jo, m'encanta perquè jo aquesta jaqueta considero que és xulíssima, és que és magnífic que tinguem gustos diferents en realitat. No puc marxar sense explicar-vos que m'he tornat a obsessionar amb Cinema Paradiso! Un dia parlarem més concretament d'aquesta pel·lícula, perquè és fantàstica, és que mira, bueno, és que com puc ser així? O sigui, pèls de punta, literalment, un altre cop només de dir el nom de la pel·lícula. Jo la vaig veure molt més petita del que recordo, perquè l'altre dia li vaig posar un fragment a la meva germana, Roser, amb qui ens portem 4 anys, i em va dir, quina pel·li és aquesta? I la vam veure amb tota la família, o sigui, la Roser devia ser molt petita per no recordar-la, per tant, tenia menys de 4 anys, i per tant, jo com a molt en tenia 8, i probablement menys. Em va impactar moltíssim, em va quedar una buidor a dintre fascinant. La vaig mirar a casa de la meva àvia, amb els meus pares, i aleshores el viatge amb cotxe de Barcelona a Cardedeu va ser una cosa absolutament terrorífica, o sigui, un silenci absolut, una cosa devastadora, una tristesa, tal. I aleshores la meva mare, quan m'arribava, va dir, no, això no pot ser. O sigui, posem immediatament una pel·lícula divertida, una pel·lícula distreta, una pel·lícula amb una història d'amor feliç al final, una cosa que acabi bé per anar a dormir amb un bon regust de boca, perquè clar, era com, no puc, o sigui, no podem anar a dormir amb aquesta buidor a dintre. No fos cas! I no gaire cosa més, la veritat. Vaig anar al cine, vaig veure Cròniques franceses. Què dir-vos sobre Cròniques franceses? Em vaig sobar com la que més. I no sé si l'heu vista, però bàsicament parla com d'un diari, no? I llavors d'aquest diari es centra en tres escriptors d'aquest diari, bueno, d'aquesta revista, i aleshores explica com un article un article de cada un d'aquests escriptors. Què passa? Jo em vaig a dormir al tercer article, que era sobre cuina, vaig dir, toca sobar-se. No perquè m'estiguis avorrint a sobre, sinó senzillament tenia una son terrorífica. És veritat per això que és molt bonica de veure. Jo penso que quan el que dius d'una pel·lícula és molt bonica de veure, perquè estèticament és veritat que és una cosa preciosa, a mi em va encantar, té el seu mèrit que una pel·lícula sigui bonica, però clar, també ha de tenir molt de mèrit, que tu acabis de veure una pel·lícula on t'has adormit i l'únic que puguis dir és maca de veure, visualment és potent. He vist alguna pel·lícula més? No vaig al teatre, no vaig enlloc, no vaig enlloc, nois. Jo no consumeixo cultura, us ho prometo. O sigui, la màxima cultura que he consumit aquests dies és literalment llegir articles de la UOC. És que a mi sí que em passa, nois, i això us ho he de dir, que com menys coses llegeixo, com menys coses miro, com menys sèries miro, com menys vaig als... O sigui, noto que tinc menys coses a dir. És que és molt fort. És que jo puc inventar coses a dir fins a un punt, però després t'has de copiar de la resta. Per tant, adeu. Me'n vaig. Que vagi molt bé. M'encanten aquestes... Ah, ja us ho he explicat. És que us ho he explicat tot. Que fort, ja no tinc res a dir-vos. No va dir que m'encanten aquestes botes, però ja ho sabeu perquè us ho he dit a 30 vídeos. Bueno, no passa res. A llegir. Torno quan m'hagi acabat tots aquests totxos i tingui alguna cosa a explicar-vos. Bye, bye. Don't play with me. You broke my heart, but I'm also so obsessed with you.